no vau poder assistir a les altres sessions, recordeu que dins de la pàgina web de Microgestió hi ha un apartat del blog on trobareu totes les parades que vam fer amb els nostres col·laboradors excepcionals. Aquesta tarda mireu la wifi, no? Important. Us ha permet a tots, estigueu on estigueu, estar connectats en un moment d'immediatesa. Potser fa un temps, quan els que estem aquí ja tenim una edat, aquesta immediatesa no era tan fàcil connectar-se així ràpidament, no? Teníem una paciència, teníem una tolerància i, en canvi, aquest món global, connectat i mòbil en els que ens trobem ens ha portat tota una transformació social de valors dins de les xarxes on la insatisfacció, la immediatesa i la inseguretat estan governant una miqueta tota la part emocional. Segurament de les generacions més joves, però també ens hauríem de plantejar una miqueta si les nostres també. Avui, en paraula dels nostres col·laboradors, que ara mateix els hi dono pas, hem decidit parar per una miqueta analitzar, reflexionar, desconstruir i sumar sinergies sobre aquests temes. Per com la tecnologia i tot el món de les xarxes socials ha provocat una transformació en tot, en la manera en com estem aprenent, com ens comuniquem, com ens relacionem en general. I per això, avui se senten amb nosaltres dos, un ja és col·laborador excepcional i ens segueix acompanyant, Miquel Àngel Prats. Gràcies un cop més per sumar-te a la nostra proposta i seguir liderant una miqueta aquestes aturades que fem sobre temes d'actualitats a nivell d'educació i pedagogia, i agraïm Microgestió per l'aposta que fa en aquest sentit. Tenim dos doctors avui amb nosaltres. A més, una barreja interdisciplinar que a mi m'agrada molt. Tenim la Liliana Arroyo Moliner. Bones tardes, Liliana. Benvinguda. I gràcies per acceptar també la proposta. La Liliana és doctora en Sociologia i en Miquel Àngel Prats, doctor en Pedagogia. Dos disciplines que penso que són fantàstiques, que s'uneixin per acompanyar-nos a Microgestió en la proposta d'acompanyament formatiu que us fem. No em dedicaré a revisar els seus currículums perquè, nois, necessitaríem un altre webinar només per això. Així que us animo a que us sumeu a les xarxes i a les plataformes per buscar informació sobre ells, perquè tenen publicats coses fantàstiques i que us adoraran moltíssim, d'acord? Però abans de començar aquest viatge amb ells i d'aprendre i deleitar-nos amb la seva experiència i sabidoria al respecte, ens agradaria una miqueta donar-vos veu a tots els que avui heu entrat amb nosaltres en aquesta parada del viatge un cop més, perquè no sé si som conscients de tota aquesta transformació que aquesta immediatesa i tot el món de la tecnologia ha provocat, el que parlàvem, no? Si aquest món globalitzat, connectat i mòbil, hem tingut el temps suficient per pair tot el que està succeint i parar-nos a analitzar-ho. Llavors, ja sabeu que ens agrada molt saber el que penseu i per fer-ho d'una manera àgil, aquí sí que tirarem de tecnologia i utilitzarem Mentimeter. Pels que no heu utilitzat mai, aquí us hem posat a la pantalla, simplement haureu d'anar a algun buscador amb el telèfon mòbil, l'ordinador o qualsevol dispositiu que tingueu a mà i entrar en aquesta pàgina web, d'acord? Vigileu que a l'hora de buscar-ho, per deferència, tendeix a posar Mentimeter. Llavors, vosaltres hauríeu d'entrar simplement a menti.com. I aquest seria el codi que us demanarà. Un cop estigueu a dins, vaig a clicar jo directament i obrirem la pàgina. Aquí continua sortint el codi pels que no heu tingut temps de notar-lo. Si un cas, Albert, el pots posar en el xat per si algú entra una miqueta més tard, si us plau. I ens agradaria una miqueta, mentre aneu entrant i us aneu connectant, que ens parléssiu sobre aquest context que acabem de posar sobre la taula. Quines són les vostres inquietuds? Se'n parla molt avui en dia a les xarxes i s'ha obert un debat i tothom opina sobre aquesta immediatesa i aquests valors que hem parlat. Com a pares, com a educadors, com a sociòlegs o el rol que tingueu, a nivell personal o professional, sé que tenim aquestes inquietuds. Algú parla de pors, algú parla d'angoixes. Llavors ens agradaria una miqueta recollir quines són aquestes que més us amoïnen. Us hem deixat 10 espais dins de Mentimeter perquè podeu utilitzar els que vulgueu. Qui vulgui només compartir un o fins i tot 10. Podeu fer servir els emoticonos, que sabeu que és una manera de comunicar-nos, igual que feien els egipcis. Llavors, aquí comencen a aparèixer. Pels que no heu utilitzat mai la plataforma, ja veureu que la que més gran es faci serà la que més es repeteixi entre l'audiència. Parlem d'alternatives.
Parlem d'inquietuds, siguin les emocions negatives o positives, eh? Vull dir, aquí no condicionarem a ningú. De moment només ha entrat un. Ja veureu que després, aprofito per comentar-vos-ho, al final aprofitarem una miqueta per tornar a mesurar, després d'escoltar els nostres dos col·laboradors, a veure quin és el canvi que hem viscut. Parlem de benestar, escalf, equilibri, perplexitat, ansietat. Surten els nens, eh? Avui ho parlàvem amb la Liliana aquesta tarda precisament de com de cop hem despertat tots i hem començat a situar-nos, no?, en què podem fer en aquesta corresponsabilitat. I ens agrada molt aquesta actitud proactiva de començar a buscar sinergies. D'aquí la interdisciplinaritat d'aquesta tarda amb els col·laboradors que ens acompanyen. Poder també surt. Marta, perdona, Digues, almenys Liliana. jo, estem veient la pantalla blanca, no estem veient com es crea el núvol de paraules, almenys jo. I si de cas hi ha gent que ha tingut problemes d'àudio o ha entrat més tard i no acaba d'entendre la dinàmica de Menti, no sap quines paraules ha de posar. Si pots recuperar una mica les instruccions... Un cop heu entrat, gràcies, Liliana. Un cop heu entrat a l'adreça que surt aquí dalt, algú més no veu el núvol de paraules o és només la Liliana? Miquel Àngel, Albert? Jo no ho veig tampoc, ho veig tot en blanc. Curiós. Si un cas el que faré és, ara mateix quan acabem, agafaré una captura de pantalla, busquem solucions en aquest problema tècnic i la penjaré. És curiós perquè en principi està en el live i s'hauria de veure. Mentre faig la captura de pantalla i us ho penjo, torno a repetir la dinàmica, Liliana, perquè tothom que estigui pugui participar. Simplement heu d'entrar des d'un buscador a l'adreça web que surt aquí dalt, menti.com, i us demanarà automàticament un codi per poder accedir a la votació col·lectiva. El codi és el 203713 i un cop l'hagueu introduït us sortiran com 10 capçaleres per poder introduir una paraula. En aquest cas hem fet una paraula curta que resumeixi per no entrar en paraules llargues i automàticament en cadascuna de les capçaleres compartiu amb nosaltres una miqueta quines són aquestes inquietuds davant d'aquesta immediatesa i aquest canvi de valors que ha suposat la transformació tecnològica a nivell social i professional. Vaig a fer-ho, nois, perquè així les pugueu anar veient. Deixaré de compartir la pantalla. Em veieu ara? Farem directe, eh? Afegiré directament a la nostra presentació la captura. I així ho podreu veure. Aquests són problemes del directe que de seguida solventem. Jo començo ja a fer broma dient que al final de tot plegat ens haurien de fer un diploma de tècnics audiovisuals a tots perquè ens estem fent experts en resoldre... És un aprenentatge continuat, eh? Exacte. Mireu, us poso una miqueta... Aquest seria una miqueta... Ara si ho veieu, companys? Sí, ara s'ho ve. Perfecte. Aquesta era l'actitud proactiva que sobretot aprenc de vosaltres, col·laboradors i companys, i de les xerrades que tenim en el procés de preparació d'aquestes webinars, que a vegades el procés és fantàstic, i aquesta actitud proactiva de buscar solucions, de no quedar en bucle amb aquest dilema. Ja esteu veient, educació, perdre el temps, hores d'estar mòbil, que s'utilitzin correctament. Ara en parlarem d'això. A ser espiat, la immediatesa que parlàvem, equilibri, una altra paraula, com afectarà això? Que no tenim un històric encara. Ho recolliré mentre vosaltres aneu compartint, si us sembla, i la tornaré a posar al final perquè hi ha gent que està encara compartint. Llavors, la deixo en obert i jo quan vegi que ja la gent ha acabat de compartir us la torno a posar al final, d'acord? Perquè vull ser molt fidedigna amb el temps. Passem al Menti. I ara, sense més, jo avui tinc l'honor i el plaer de presentar-vos a la Liliana Arroyo. Per mi un gran descobriment, Liliana, a través del Miquel Àngel. Avui no presentem el teu llibre, evidentment que no, però l'he posat perquè m'ha semblat un referent fantàstic per tots els educadors que esteu aquí,
un punt de partida i una guia didàctica per treballar amb els adolescents i amb no tant adolescents, perquè el llenguatge és molt planer i es poden compartir, i pares i mares el mateix, de llegir fragments, de treure idees per tenir converses amb els vostres fills, d'acord? Us he posat a la pantalla els 3 punts que la Liliana avui tractarà en la seva intervenció i, sense més, Liliana, mil gràcies i tots teus. Moltes gràcies a vosaltres, al Miquel Àngel per pensar en mi i a tu, Marta, per fer-me aquest espai. És un plaer també acompanyar-vos en aquest trajecte i estar en aquesta parada d'avui. Tinc 10 minuts i m'agradaria explicar-vos moltíssimes coses, però intentaré cenyir-me una mica al pla que havíem preparat. Bàsicament, i connectant una mica amb totes les preocupacions que vosaltres exposàveu, no? El ser espiats, el no sabem què passarà, tenim la incertesa, etc, perquè en realitat tot això forma part d'una transformació o d'una realitat que sentim que no està a les nostres mans. No? I per això m'agradaria començar a parlar del capitalisme de plataforma, que ningú s'espanti, que això no serà una classe d'economia, ni molt menys, però sí que és veritat que m'agradaria compartir que a mi em va costar molt entendre que al final, en totes aquestes xarxes, en tots aquests espais digitals on participem, al darrere hi ha unes empreses que ens estan servint o que ens estan oferint uns serveis de forma entre cometes, gratuïta, no? Però a part no són unes empreses a l'ús. No? Haureu sentit a parlar de que ens referim al Google, Apple, Facebook, Amazon, aquestes grans empreses tecnològiques que els diuen Big Tech o GAFA, que són les sigles, però sobretot totes elles acaben configurant una mena de nou agent econòmic i social que són les plataformes. Val? Les plataformes existeixen a partir d'internet i que internet passa a ser un espai de comunicació i d'interacció social, no? Un lloc on connectar amb altres persones. I la gràcia de les plataformes és que justament ens permeten això, ens permeten connectar. I les plataformes per excel·lència són aquestes xarxes socials que dèiem. No? La qüestió és que aquestes plataformes, com dèiem a l'inici, tenen una agenda econòmica al darrere. No? És a dir, malgrat ens donin aquest servei, ens l'ofereixin en obert de forma gratuïta, cada vegada ens donin més eines, més filtres, més possibilitats, més activitats que podem fer sota el seu paraigües, tot això és una mica de trampa. No? Si heu vist el documental de The Social Dilemma, sabreu una miqueta de què parlem. Està a Netflix, el podeu veure. I és recomanable. Crec que només explica una petita part del problema, però centra molt bé el que se li diu el que és la innovació sense permís. Al final tenim uns quants alumnes a la Universitat de Stanford que decideixen que volen fer el que se li diuen xarxes socials, la seva ambició és connectar tota la gent del món. És una ambició que neix amb una voluntat molt positiva i molt constructiva, però en els darrers anys, especialment en els 2 últims anys, hem vist com aquestes plataformes i la seva agenda econòmica, que només es preocupa de seguir creixent, per una banda, a les persones ens fa sentir culpables perquè no ens podem separar dels nostres dispositius i, per l'altra, ens sentim una mica infoxicats, no? El que es diu aquesta barreja entre la intoxicació i la informació. No? I d'aquí neixen tots els debats de les notícies falses, de fake news, de la desinformació, etc. No? També haureu sentit a parlar d'algoritmes, que avui no vull centrar-me en això dels algoritmes perquè donaria per una parada sencera del trajecte, però si de cas després en algun punt podem fer-hi menció i si algú té interès particular, doncs podem parlar-ne més extensament. Però sí que m'agradaria fer entendre que les plataformes tenen una capacitat de personalitzar aquells continguts que ens mostren que és extrema. No? Llavors, si ho comparem amb la televisió, és a dir, abans se segmentaven, i la televisió encara ho fa, segmenten els continguts i els anuncis que ens ensenyen en funció de la franja horària que és. No? Si toca menjar, si és hora de dinar o de sopar, ens ensenyen més aliments que sabates o que cotxes. No? Però si és una hora que saben que hi ha més senyors que estan consumint la televisió en aquell moment perquè és enmig d'un partit de futbol, és molt més probable que ens mostrin vehicles per comprar. No? Això una mica intentant sintonitzar la majoria que s'imaginen que està consumint la tele en aquell moment. Però amb les plataformes ja no és així, perquè cadascú té un perfil
I a més és un perfil on ens preparen una mena d'escenari on ens encanta pujar i no tenim cap intenció de baixar-ne. Ens agrada mostrar-nos, ens agrada fer-nos selfies, ens agrada explicar què fem. Qui hauria dit fa 10-15 anys? 10 anys ja sí que començàvem a compartir-ho tot, però fa 15 diria que compartiríem els macarrons que ens mengem a l'hora de dinar. És a dir, ara de sobte ens trobem en situacions d'extimitat, el que es diu, que mai ens haguéssim imaginat. I això forma part d'un cert triomf d'aquestes plataformes. Llavors, aquí sempre hi ha algú que diu, clar, és que si ens venen el producte, si ens ofereixen el servei de forma gratuïta, vol dir que nosaltres som el producte. Però és que jo m'agradaria donar-li encara una altra volta i és, som el producte? És a dir, és veritat que nosaltres ens fem una mena de màrqueting del jo, tots els selfies que ens fem o tota aquesta marca personal que sense voler estem construint, però és aquesta narrativa que pengem a les xarxes amb tots els detalls i amb tota la cura de demostrar que som feliços, que tenim una vida perfecta, que tenim una família maca, etcètera, que tenim una vida desitjable i envejable pràcticament. Nosaltres ens convertim en producte nosaltres mateixos i mateixes pràcticament sense adonar-nos perquè ens ofereixen, com dèiem, un escenari on ens encanta pujar i no volem baixar. Però, per altra banda, podríem dir que som esclaus també d'aquestes plataformes. Per què? Perquè estem treballant per elles. I estem treballant per elles de forma gratuïta. I a més ho fem en el temps lliure. I ho fem durant moltes hores, perquè segur que si us preocupeu de mirar aquests registres dels dispositius que ara ens permeten monitoritzar quantes hores estem i en quin tipus de plataformes dediquem el temps, doncs veureu quantes hores al cap del dia o de la setmana esteu treballant per aquestes plataformes. Per tant, aquesta idea del producte jo us diria també veiem-la com aquesta part d'esclavitud, aquest servilisme que tenim cap a aquestes grans plataformes. Estic segura que en aquests moments algú està pensant, ostres, sí, però és que a mi em permeten, amb cost pràcticament zero, jo penjo un missatge i tinc molt impacte, o aquesta xerrada mateix, l'hem dinamitzat a través de Twitter, sí, ho hem fet, i és una manera molt eficaç de poder arribar a molta gent. És cert que ens aporten coses bones, però és veritat que estem pagant uns peatges molt alts. Llavors, per mi, evitar les xarxes socials i entendre com funcionen té a veure amb aquesta presa de consciència que cada vegada és més freqüent i que crec que els que estem a la sala també la comenceu a intuir, a olorar, i per això esteu aquí, per això heu aportat les paraules que heu aportat, però que també implica exigir, tenir la capacitat d'exigir una mica com volem viure i evitar aquestes xarxes. Perquè, com deia, aquestes xarxes el que ens ofereixen són eines i excuses per fer les dues coses que són més importants en qualsevol temps i geografia, per qualsevol persona i per qualsevol col·lectiu. La primera és la identitat, és ser, i la segona és el pertànyer. És a dir, jo no puc ser si no interacciono. No puc ser, la meva identitat no em serveix si jo estic aïllada. Em serveix en la mesura que estic connectada amb altres i que els altres em reconeixen com a dona, com a catalana, com una sèrie d'atributs que formen part de la meva identitat. Per tant, evitar les xarxes socials ja no és només una qüestió individual, sinó que ens sotmet d'alguna forma a cert xantatge emocional. Perquè, per una banda, ens ofereixen aquesta mena de taulell de joc patrocinat per Google, per Facebook, per Instagram, per WhatsApp, per qui sigui, i ens ofereixen xantatge emocional per què? Perquè ens donen un caramel que ens encanta, que és ser vistos. És aquesta validació social, que és en forma de cor, en forma de like, en forma de retweet, sigui el que sigui en cada plataforma, però sempre hi ha un component de validació social. I l'altra dimensió del xantatge emocional és que, a més, tot està absolutament dissenyat perquè justament ens passi això de que agafem el mòbil per mirar l'hora, el desbloquegem, acabem a Instagram mirant les fotos de no sé qui, enviant whatsapps de no sé què, tanquem el mòbil 45 minuts després i no sabem quina hora és. És a dir, no patiu si us sentiu culpables per això, perquè el fer-nos sentir culpables forma part d'aquesta estratègia de xantatge emocional. La culpabilitat és una cosa que ens situa en un espai en el que no volem compartir allò que ens passa, ho vivim de forma secreta, però al final ens passa a totes i ens passa a tots. I, per exemple, en el llibre explorava molt els usos subversius i creatius
nadius de les xarxes. És a dir, persones que han arribat a entendre com funciona això, però que han decidit aprofitar-se del sistema. També, és a dir, per exemple, per generar mobilitzacions, i un exemple fantàstic que segur que coneixeu és el Me Too o els Fridays for Future, de la Greta Thunberg i de més, o tota la capacitat de mobilitzar recursos i creativitat ciutadana durant les primeres setmanes de confinament, de dir, comunitats de makers que es van dedicar a crear respiradors i de més. Llavors, ens permeten dinamitzar, ens permeten connectar, i jo crec que estem ara ja en les condicions de dir, bé, mira, ara ja hem entès els beneficis d'allò que ens aporteu, ara ja hem entès que l'argument de la conveniència ens el teniu guanyat, és a dir, no ens enganyarem, és molt més fàcil i molt més pràctic comprar-me unes sabates per Amazon perquè em venen a casa, si no em va bé la talla la puc retornar, etc. És a dir, hi ha un munt d'incentius que estan dissenyats expressament perquè pensem que és molt millor, malgrat que és pitjor pel planeta, malgrat que és pitjor pels proveïdors, malgrat que hi ha una sèrie de peatges socials, econòmics i ambientals que estem pagant, acabem diguéssim, caient en aquesta temptació de la conveniència, fàcil, pràctic, a baix cost. Però això té tots aquests elements que dèiem que és important prestar-hi atenció. I ja acabo amb unes píndoles de benestar digital que després sé que el Miquel Àngel seguirà completant i que després tenim ocasió de seguir abordant en el torn de preguntes, però jo diria el benestar digital, de grans i de joves, és igual, perquè la Marta també ho deia molt bé, és a dir, durant el confinament jo crec que tots ens hem tornat adolescents en termes digitals, és a dir, hem après a viure a través de les pantalles i un dels aprenentatges probablement és que ja no distingirem el que és vida real del que és vida digital, sinó que ara ja entenem que la nostra vida és un contínuum entre allò digital i allò presencial i que allò digital és real en les seves conseqüències. Llavors jo crec que el benestar digital té 3 pilars importants. Un és recuperar la sobirania del nostre temps i la nostra atenció. I això té a veure amb repensar, o sigui, en lloc de pensar quanta estona estem connectades o connectats, pensem per a què ho fem. Quin és el propòsit d'estar-nos connectant? Quin és el propòsit d'estar habitant aquella xarxa social? Quin és el propòsit de compartir aquell contingut? Què ens aporta? Què ens treu? Què ens suma? A què ens arrisca? Temps d'ús i propòsits, primer pilar. El segon pilar jo diria l'he titulat l'acompanyament de la tribu digital. És a dir, oblidem-nos ja de nadius digitals, migrants digitals. No. Això és un treball en equip. Som una tribu. La tribu ha de ser digital perquè ens ha quedat claríssim en els darrers temps, en els darrers mesos, i necessitem acompanyar-nos mútuament. Què tenen els joves i els infants? La capacitat d'anar tocant botons, d'explorar i d'arribar molt lluny amb els 4 gestos simples que requereix qualsevol d'aquests dispositius. Què tenim els grans? No tenim aquesta capacitat, no tenim aquest maneig, però tenim el criteri. Llavors, el maneig, la capacitat instrumental més la capacitat cognitiva, jo crec que han d'anar juntes. Per tant, us convido que a les vostres cases comenceu a concebre-us com una tribu digital, que no és que hi hagi un conflicte on la tecnologia està al mig perquè el mòbil no ha de seure a taula a sopar, sinó que és una excusa per acostar-vos a les vostres criatures. És a dir, i els vostres educants també. És a dir, crec que és molt important, per exemple, que en les aules, tingueu mòbils o no a les aules, és igual, o ho feu a través de pantalles, que la tecnologia sigui un tema de conversa, però no només la tecnologia per se, sinó que és el que ens aporta. Per què no ens inventem un rànquing a classe d'influencers i en lloc de demonitzar els influencers, construïm un sistema per identificar quins són els que ens aporten contingut de qualitat, quins ens poden ser interessants, distingir entre un influencer de moda i un booktuber, que al final el que fa és recomanar-nos llibres i potser és la solució perquè els nostres joves i els nostres infants llegeixin. Aquest seria aquest segon pilar, aquest acompanyament de la tribu digital i que no ens faci por acompanyar-nos mútuament i reconèixer que en alguns moments nosaltres som tan neòfits digitals com ells i que no tenim totes les respostes. I la tercera píndola, per tancar, són les tecnologies de la calma, per donar una miqueta també d'alè i pensar que això no és una cosa distòpica i que no té sortida, sinó sí que diria que des de molts sectors acadèmics, però també des de la indústria i des de la societat civil, hi ha molta preocupació per aquests temes que estem aquí discutint. I m'agrada, per exemple, el referent de l'Amber Case, que ella es considera una cíborg, antropòloga,
I ella diu que ens hem d'inventar les tecnologies de la calma, que ara mateix les tecnologies estan, els dispositius, més que les tecnologies, no? Pensem en el mòbil, sempre anem allà mateix, no? Que aquests dispositius estan dissenyats per cridar-nos l'atenció, no? Notificacions de color vermell, cada vegada podem sofisticar més tot allò que podem veure a la pantalla sense desbloquejar, etc. Ella diu que qualsevol dels avisos està bé, són benvinguts, però que haurien d'abordar el que és la nostra atenció perifèrica i no la nostra atenció central. Per exemple, si jo tinc una aspiradora automàtica, no? La famosa Rumba, la Rumba té 2 o 3 sons, és a dir, i no cal que jo vagi a veure on està, perquè jo ja sé quan és que ha acabat d'aspirar i està contenta i s'ha tornat a posar la base, o jo sé quin és el so de s'ha quedat sense bateria i aquí es planta perquè no pot continuar i de més. No? Per tant, per què no pensem en aquesta lògica de, per exemple, les notificacions, en lloc de ser interrupcions, que fossin potser sons informatius, però que no ens obliguessin a interrompre la nostra pròpia tasca. Val? I bé, crec que m'han anat una miqueta de temps, així que de moment ho deixo aquí i... Anem bé. Anem bé, vale. Però jo crec que ho podem tancar aquí perquè també tinc ganes de sentir el Miquel Àngel i sobretot de sentir les preguntes i tenir una miqueta de debat després. Gràcies. Moltes gràcies, Liliana, per compartir tots aquests temes. Jo us llenço una pregunta i la deixaré pel final. Has parlat d'estar infoxicat. Jo no sé si estem infoxicats, desinformats o immunitzats. Llenço aquestes 3 paraules reflexives, no? Suposo que depenent de cadascú es podria posicionar a cadascú on es troba, no? Hi ha molts que estem infoxicats, aquest terme que portaves, Liliana, però sovint nosaltres ens trobem en els centres educatius que aquesta por, sigui per desinformació, sigui per no sé realment què és, però no ens deixen tampoc ensenyar un ús alternatiu de les xarxes socials. Ningú, diguéssim, està agafant aquesta força per ensenyar-li als nostres adolescents, als nostres infants, que hi ha un altre ús alternatiu i que, com diuen tant la Liliana com el Miquel Àngel, o inclús nosaltres som proactius i estem a favor, però el que deies tu, sobretot el per què. I és important que comencem a tenir aquest acte de valentia i proactivitat tots junts per informar-nos bé, reflexionar i sobretot ensenyar-los aquest ús alternatiu. Sense més, jo he resumit una miqueta per si algú vol capturar a la pantalla els punts claus que ens ha portat aquesta tarda la Liliana. No s'amoïneu, perquè tots estem desitjant escoltar el Miquel Àngel i vol ser puristes amb el temps, perquè la setmana vinent, i ho recordaré també al final per si algú entra més tard, us farem arribar a través del blog de microgestió una mena de portfoli i totes les conclusions perquè no es quedi aquesta webinar amb una pinzellada sutil d'una horeta de tardà entre tots, d'acord? I sense més, gràcies, Liliana. No sé si tenim alguna pregunta respecte a la intervenció d'ella que vulgueu abordar ara. Si no, donem pas al Miquel Àngel i al final les recollim totes conjuntament i així fem una miqueta de debat que anem bé de temps, d'acord? Miquel Àngel, bona tarda, benvingut. Bona tarda. Tornem a pujar el viatge. Després d'haver escoltat a la Liliana, la veritat és que poca cosa podria ja aportar, sincerament. Per tant, ens podríem quedar aquí. O sigui que, en primer lloc, moltíssimes gràcies també en aquest cas a Microgestió i també a la Liliana per haver acceptat d'acompanyar-nos en aquest sentit, en aquest viatge. Jo el que volia plantejar-vos en aquests 10 minuts, bàsicament, és una qüestió d'aprofitar ara que que tenim aquest webinar com per aturar-nos un moment. És a dir, que la tecnologia ens permeti precisament aturar-nos i comprendre el moment i el context en el que ens trobem, perquè crec que bona part del problema rau aquí, està aquí, en ser capaços de comprendre què és el que està passant. Per tant, no és una qüestió de mòbils o de wifi, no és una qüestió tècnica el que tenim al davant, és una qüestió molt adaptativa. Molt adaptativa vol dir que si aquest tema ja és prou complex per si mateix, imagineu-vos el que hi hagi una pandèmia i, per tant, això encara ho embruta més. Encara ho embruta més perquè precisament la pandèmia el que ha fet és augmentar, fer d'amplificador de totes les coses bones que pot tenir la tecnologia, com totes aquelles coses que en aquest cas són a millorar i, per tant, la doble cara, en aquest cas, de la moneda.
jo volia compartir amb vosaltres aquest guió que, si us he de confessar, és el mateix guió que vaig presentar en el Premi del Joan Profitós, sobretot de les 10 lliçons per un ús, en aquest cas, saludable i responsable de les tecnologies digitals, i que em semblava prou pertinent com per poder explicar exactament què és el que està succeint. I, en primer lloc, com us deia, ser capaços d'entendre el què. Si poguéssim, ja anant al primer punt, aturar-nos un moment i pensar en la història de la humanitat, hi ha hagut, sobretot, si mirem alguns referents, alguns d'ells parlen de dos grans moments, dos grans revolucions. La primera gran revolució, que és la revolució agrícola, és a dir, el món, tot el que era la revolució del Neolític, és a dir, i per tant, bàsicament té molt a veure amb el que és la propietat de la terra, bàsicament dels nòmades sedentaris, per tant, manava qui tenia, en aquest cas, el poder la terra, i en segon lloc, la gran segona revolució ve a tenir a veure amb la revolució industrial, els processos de producció. Aquí, a partir d'aquí, venen alguns teòrics que et diuen a partir de la primera gran revolució ve pel vapor, l'electricitat, i la tercera gran revolució ja ve a partir de la revolució de la informació. Mana, per tant, qui acaba tenint informació. I en aquests moments, en els contextos en els quals ens trobem, fixeu-vos, haureu sentit a parlar sobretot de quarta revolució industrial. Per què es parla de la quarta revolució industrial? Doncs perquè estan emergint moltes tecnologies que no tenen tant a veure amb la informació, sinó més amb la intel·ligència, amb el coneixement i, per tant, amb com s'utilitzen les dades. Crec que és important que tinguem present això perquè bona part del que ens està passant té a veure amb això, amb les dades que estem generant amb l'ús de les tecnologies. És a dir, no en va, pel que ens ha explicat també en aquest cas la Liliana, quan ens connectem a Instagram o ens connectem a qualsevol qüestió, sobretot allà hi ha tot un circuit de dades, de preferències, de gustos, que les grans plataformes les aprofiten també per crear, en aquest cas, tendències. I al darrere hi ha una part molt important que hem de comprendre exactament quines són les regles del joc. Jo crec que és important que sapiguem, que coneguem quines són les regles del joc. Crec que és molt honest per part de tots que sapiguem exactament què és el que està passant al voltant d'això. Per tant, que entenguem què passa. En segon lloc, crec que és molt important també parlar, i quan dic això vol dir que crec que cal educar al voltant d'aquestes qüestions, no que cal amagar, sinó que cal educar-les al voltant de la identitat digital. Nosaltres, en aquest sentit, ara ja generem una identitat digital, no una identitat només presencial, que podria ser el nostre DNI, doncs hi ha una identitat digital que pot ser, en aquests moments, precisament el nostre correu electrònic. L'altre dia parlava precisament amb l'administració pública i em deien és que en aquests moments, si no tens correu electrònic, poca cosa pots fer ja amb l'administració pública. És a dir, bona part de tot el que demanes a l'administració pública necessites fer-la amb un correu electrònic. Per tant, clar, algú podria pensar, home, això està a l'ordre del dia. Doncs escolteu-me, tenim col·lectius que en aquests moments estan sota la pandèmia, que són col·lectius vulnerables, i estic parlant de gent gran, que no tot és tan fàcil com tot el tema del correu electrònic. Per tant, fixeu-vos que ho vull posar damunt de la taula perquè, en el fons, té molt a veure amb el que parlaven de l'autonomia digital al voltant d'aquestes qüestions. Per tant, comprenguem el moment perquè no tot és tan bonic, tan maco, tan fàcil ni tan simple, sinó que la tecnologia demana... No és una qüestió... Sempre acostumo a posar el mateix exemple d'aprendre a conduir. No és una qüestió d'un cotxe, això. No és allò que et compren un cotxe, et donen les claus, ja pots conduir. No, escolta'm, per conduir un cotxe necessites, en primer lloc, comprar-te el cotxe. En segon lloc, els assegurances del cotxe. En tercer lloc, tenir el carnet. I el carnet no és una qüestió només instrumental, també és una qüestió de saber, lògicament, les normes de circulació, fer-lo anar, etc. A més, repeteixo, és tot un univers. En aquests moments ens està obrint tot un univers. I crec que és important tenir-ho present, agafant aquesta analogia. En aquest sentit, i també voldria accelerar una mica per no allargar-me,
crec que és important també entendre que la vivència que tenim els adults de tot això no té res a veure amb la vivència que tenen els infants i els adolescents. Per tant, fiquem-nos-ho al cap. La vivència, la percepció, i ara deixeu-me que faci una mica de broma, no? Però a vegades nosaltres semblem una mica els diplodocus, o sigui, ens miren una mica com si fóssim del Pleistocè, i quan ens miren que tenim com si fóssim del Pleistocè, moltes vegades perdem autoritat moral. I perdem autoritat moral probablement per tenir criteri, per donar-los criteri, perquè si alguna cosa tenim els adults és criteri que molt sovint no tenen aquests nanos. Aquests nanos que tenim avui dia, que són infants i adolescents, de competents amb la tecnologia no ho són, estan familiaritzats. Els hi dones un aparell, si no feu-vos la prova, escolteu-me, quan et compres un aparell, ja sigui un iPhone, doncs qualsevol aparell, l'Apple Watch, el que sigui, nosaltres, els adults, quan l'obre, sembla una joia. L'obres a poc, no el toquis, espera't un moment, aquí no hi ha manual d'instruccions, els nostres infants i adolescents l'agafen, l'obren, el remenen, tiren, estan molt familiaritzats. Per tant, repeteixo, l'ecosistema, l'univers, és a dir, en el que viuen ells, res té a veure amb la nostra percepció del que té a veure la tecnologia. Per ells, tot això no és tecnologia, no és tecnologia. Són aparells que conviuen, són instruments de comunicació. Per nosaltres és tecnologia, perquè hem nascut abans que ella. Per ells no. Ells ja han nascut al voltant d'això. Això no els fa que siguin competents. Això el que fa són que coneixen la lògica tecnològica, que acostumo a dir. D'acord? Però més enllà d'això no són competents. I no tenen criteri, s'ho empassen tot. I el que els hi falta és molt de criteri, moltíssim. No us ho podeu arribar ni imaginar. I són nanos, moltes vegades a mi em fa molta gràcia la paraula aquella típica dels nadius digitals, perquè si alguna cosa són orfes, perquè no tenen referents clars al voltant de qui els educa, qui és capaç d'orientar-los, i abans la Liliana parlava de benestar, i ho he trobat excel·lent, d'acompanyar la tribu. O sigui, qui acompanya la tribu? Si hem d'esperar que aquests nanos ens hagin d'acompanyar nosaltres, doncs, home, ja està bé que ens puguin acompanyar, perquè en el fons crec que és important que els hi puguem donar també pautes, control, és a dir, que els puguem ajudar, perquè també ho estan reclamant, ho estan reclamant. I, per últim, benvinguts al segle XXI. Escolteu-me, benvinguts al segle XXI. Em penso que en Genís Roca fa poc va escriure 2 posts molt interessants, dels quals us convido que els pugueu llegir i que els tindreu en el portafoli que més endavant us publicarem, però que dèiem que el segle XX ja durava massa. Benvinguts al segle XXI. I això què vol dir? Que en aquests moments, quan has d'anar al metge, ara la primera pregunta és vol que ho fem presencial o vol que ho fem a distància? Bé, algunes coses estan canviant. I què vol dir això? Doncs que la tecnologia ja gairebé ha impregnat bona part de les nostres vides. Veurem què queda de tot això, però us ben asseguro que molta gent, probablement, quan ara se li demani fer, quan tot això acabi, probablement quan s'hagi de fer una reunió ens ho pensarem 2 vegades abans de si ha de ser presencial o virtual, perquè alguns han descobert que les reunions via virtual gestiones a vegades les coses de manera molt més efectiva. Ja per anar, diguéssim, completant algunes qüestions, sí que em semblava interessant un segon apartat d'entendre que la gent, tant infants, joves com adults, necessiten ser autònoms i competents digitals. Necessitem treballar molt aquestes qüestions de competència digital. I de competència digital pel voltant de la cerca d'informació, la comunicació i la col·laboració, tot el que seria l'edició de continguts i, lògicament, l'oci digital que en aquests moments està impregnant la nostra vida. Ser capaços també de posar una mica de control. I, per últim, i no per això menys important, em semblava interessant també destacar la vessant del que tindríem com a benestar i seguretat digital. Com a benestar i seguretat digital. Això què suposa? Suposa treballar algunes qüestions que tenen a veure amb hàbits saludables. És a dir, en aquests moments hem d'anar amb compte. Hem d'anar amb compte perquè estem començant a canviar per la pandèmia el ritme circadià. És a dir, és molt probable
que molts dels que ens estan escoltant, que aprofito també per agrair-los que estiguin aquí a aquestes hores, probablement hagin canviat fins i tot les hores d'anar a dormir. I probablement això ja és un signe de que algunes coses canvien per aquí. I això també té a veure amb la salut física, amb el nostre benestar físic. I si a més ajuntem la tecnologia, doncs el poti-poti encara pot ser més gran. I si a més tenim canalla a casa, doncs l'exemple que acabem donant també, doncs això és molt fort. Això és molt fort, vol dir que molt sovint, a vegades, per molt que diguem les coses, l'exemple és molt important. Quan parlem de benestar també parlem del saber desconnectar, la necessitat del saber desconnectar. Allò que probablement també la Liliana em feia ressò de les tecnologies de la calma. És a dir, escolta'm, probablement què és allò que necessito també desconnectar per poder connectar més tard. I connectar vol dir connectar amb les persones, no amb l'aparell, sinó saber connectar. Per tant, necessito descans i necessito posar control de pantalles. I quan dic pantalles vol dir mòbil, ordinador, tauleta i, per tant, necessito tenir el meu espai fins i tot d'estar amb mi mateix. I crec que també la pandèmia està, segons com, accelerant algunes qüestions a partir d'aquí. Ens semblava molt interessant el concepte de dieta digital quan parlem de benestar i seguretat. Dieta vol dir ser capaç de fer endreça, en aquest cas, de com tenim la nostra informació, els nostres hàbits de consum. I per últim, a mi em va semblar molt interessant quan vaig estar redactant tot el tema del propi premi, utilitzar el que s'anomena el triple filtre socràtic. Allò que Sòcrates feia servir quan estava connectat, bueno, no connectat, però feia servir quan havia d'utilitzar algun tipus d'argument a l'hora de parlar amb els altres. Deia, escolta'm, quan hagis de conversar o hagis de parlar amb algú, passa'l pels 3 filtres. Per això s'anomenen els filtres socràtics. I jo sempre m'ho emporto cap a l'àmbit tecnològic. Quan hagis de compartir alguna qüestió a la xarxa, passa-ho pel triple filtre. I el triple filtre vol dir, és veritat el que vas a dir? Allò que vas a penjar és veritat? Per tant, mirem si realment allò que volem passar, volem compartir, volem enviar, ja sigui per WhatsApp, per xarxes, per Twitter, pel que sigui, és veritat. Per tant, busquem, perquè tenim molta facilitat d'apretar el botó i que allò ja surti. Per tant, mirem que sigui fidedigne. Fixeu-vos la quantitat d'empreses que estan sortint ara al voltant d'això. En segon lloc, el triple filtre parla de la bondat. Allò que vas a compartir és bo? És positiu? Escolteu-me, tenim la moral de la tropa molt baixa, I si alguna cosa hem de fer, precisament, és pensar en positiu. Pensar en positiu vol dir ser llavor de pensar bo, de pensar en bé, de pensar en positiu, de pensar de forma bona. Per tant, allò que envies és una cosa bona, és una cosa que alegrarà l'ànima de la gent. I a l'últim, si és útil. Allò que enviaràs serà útil, per tant, és veritat, serà bo, serà útil. Crec que ens pot ajudar també a posar-hi una mica també de seny en aquest sentit. Marta? Gràcies, Miguel Àngel. Estaríem aquí ja tota la tarda escoltant-vos. Aquí tenim una miqueta les conclusions de tots els punts importants que ens ha portat aquesta tarda en Miguel Àngel. Evidentment, nosaltres anem a tirar una miqueta de flexibilitat, companys. Havíem decidit ara, després d'escoltar la Liliana i el Miquel Àngel, preguntar-vos una miqueta al final a què us comprometíeu al final d'això. Escoltant el que heu dit i per no caure en el mateix error. Això seria una mica tenir immediatesa, no? Sí que hem sentit pinzellades, però la idea que teníem nosaltres era que això no es quedés amb una obreta i que escoltéssim de realment els professionals i els que realment han investigat i tenen aquest posicionament crític al respecte. Penso que això, i agafo el que heu dit, us llenço una miqueta, us deixarem uns dies per desconnectar, per tornar a connectar. Com ho farem això? A través del bloc de microgestió recollirem les conclusions d'avui i, a més, us posarem tota una sèrie de recursos
alguns de rigor i extensos per llegir amb calma, alguns per visionar, el que dèiem, amb els vostres fills, amb les vostres parelles, sols. Hi haurà de tota mena, perquè podeu escollir. Realment hem fet una selecció i els nostres col·laboradors han fet una selecció molt curosa i molt àmplia perquè pugueu gaudir i realment agafo les 3 paraules claus per mi aquesta tarda. Poder recuperar el criteri a través d'una documentació més enllà de tot el que circula de fake news, que arriba un moment que nosaltres mateixos sabrem què és real i què no és real. A partir d'aquest criteri, com deien els 2 col·laboradors, recuperar l'autoritat moral. L'autoritat moral. Perquè els que recordem quan érem petits, abans era evident, i és una broma, però és en sèrio, sortia una pel·lícula amb els 2 roms i aquí no hi havia ni Déu i respectàvem el visionat per edat. Avui en dia això és abrumador. És que ja penso que ens és igual de mirar les recomanacions d'edat sobre el que s'està utilitzant. I hem posat l'exemple 1000 vegades. Hi ha nens de 6 anys que estan jugant al Fortnite. Ja no és tant la violència que genera, sinó la capacitat neuronal que tenen aquests nens d'assimilar i tot el soroll que els hi pot generar. I finalment, un cop ens haguessin documentat correctament, recuperat el criteri i l'autoritat moral, que seria aquí el canvi proactiu d'acció, no de bucle, de queixa, de por entre WhatsApp o entre xarxes socials, sinó realment d'acció diària en el nostre entorn més immediat i començar per ho mateix. Per què? Per acompanyar la tribu. Que aquí aquesta tarda Microgestió hagi volgut col·laborar amb doctors en sociologia, amb doctors en pedagogia, perquè això també ens enriqueix a nosaltres i ens afavoreix el poder acompanyar-vos en els nostres plans formatius d'una manera molt més holística i completament redissenyada a partir del que hem après, a partir de la urgència i emergència que vam viure durant la pandèmia. Això ha fet que nosaltres també ens replantegéssim quin era l'acompanyament formatiu que estàvem donant a terme i ens enriquíssim amb totes aquestes anàlisis i amb totes aquestes realitats. I volem acompanyar la tribu. Volem acompanyar la tribu i no focalitzar sempre en una formació docent. Ens hem oblidat de les famílies, de com podem compartir, de com podem construir i recuperar aquesta autoritat moral. Companys, jo no sé si hi ha preguntes. Ens sobra temps per debatre. Si voleu llançar o aprofundir en algun punt dels que heu dit, si no, tampoc fa falta que siguem curosos i arribem a l'hora exacta. A vegades ve el més... Mira, ara sí que hi ha una pregunta, no sé si la podeu mirar. Però a mi m'agradaria això, que ens donéssim la mà i realment, jo comentava, ja no sé si ens falta informació, si ens manca criteri, però hi ha com una beceroles que estem com vivint una realitat i som conscients i no som conscients, però ens deixem emportar. I estan passant els dies, estan passant els mesos i això és una espada de Dàmocles que penso que hem d'agafar educativament i deixar una empremta i un make a difference, però és ja, no podem esperar més. I començar sobretot per nosaltres mateixos, perquè vosaltres també ho dèieu. Som un referent positiu perquè diem del perill que té pels adolescents, però és que jo crec que no som conscients de les hores que els nostres infants ens veuen a nosaltres connectats. Marta, penso que ens demanen si podríem veure el webinar en algun lloc, no? Per passar-ho en el claustre, sembla ser que... Fantàstic. Això ja us dic que la setmana vinent ho anunciarem per les xarxes. No només estarà l'enregistrament del webinar en directe, sinó que, a més, a través del blog de Microgestió recollirem, farem el recull de tot el que hem exposat i, a més, us deixarem, ja no només per casa, sinó també per l'escola, tota una sèrie de recursos que us poden ajudar a iniciar a que això sigui un contingut curricular en qualsevol de les disciplines que en tingueu i una realitat de diàleg i de connexió desconnectada de les xarxes per parlar en família. Per tant, us ho farem arribar, us ho comunicarem i, a més, tots els que esteu aquí us ho enviarem via mail i podreu accedir directament des del link, d'acord? També per comentar, juntament amb la Liana, havíem pensat tot un conjunt de recursos que podreu tenir juntament amb el nostre webinar que tindreu aquí. Concretament, hi ha una qüestió que també a nosaltres ens volíem fer esment, que és tot el que suposa el consum. Què suposa aquest consum, a vegades desbordant, tecnològic. I ens ha semblat interessant afegir un parell de reportatges que podreu trobar amb enllaços que són audiovisuals
en el que crec que, a més, és bon material com perquè el pugueu treballar a les aules. Per tant, ja no només és, i no només a les aules, sinó també a casa. Crec que bona part de les coses que en aquests moments estem tractant aquí són qüestions que podeu fins i tot treballar a casa. Per tant, bona part dels audiovisuals també fan pensar molt sobre aquestes qüestions que comencen per un mateix, pel canvi d'un mateix, de dir, val la pena que em canviï de mòbil, val la pena que hagi de fer això, val la pena, si mireu bona part en aquest cas, audiovisuals que us hem posat a la vostra disposició a partir de dilluns, veureu que no tenen desperdici i que són molt bons com per poder treballar amb infants i adolescents. No sé, Liliana, si vols... Sí, vull afegir coses i, de fet, ara la gent s'està animant, que bé, perquè ens estan començant a adreçar preguntes i agafo una pregunta que diu que hem parlat molt en la visió com a adults i com nosaltres tenim de lluitar, com nosaltres hem de lluitar contra el nostre propi enganxament, però un nen que té la pressió de l'entorn i dels seus propis companys, com es pot fer? Agafo aquesta pregunta perquè jo no volia marxar sense estructurar una mica quin full de ruta ens podem plantejar, perquè jo crec que hem donat moltes pistes, hem donat també píndoles concretes i jo crec que podem actuar a dos nivells. Un és l'individual, i l'autodisciplina, aquesta dieta digital, aquests hàbits, crear aquests hàbits compartits, etc. Però un altre és la col·lectiva. I diria, la persona que ha fet aquesta pregunta ja no és només els nens, també nosaltres mateixos. És a dir, necessitem que això sigui un moviment col·lectiu. De fet, en el llibre jo entrevistava joves, vaig entrevistar 12 joves que els dic al Club de Còmplices i també vaig intentar explorar amb ells i elles quines eren les seves estratègies de desconnexió. I vaig parlar tot el contingut de les entrevistes no el vaig poder volcar tot en el llibre. Hi ha una part que no està en el llibre però que m'agrada molt explicar, que és el dia que vaig entrevistar una noia que ella em va dir, mira, jo i les meves dues millors amigues estàvem molt enganxades a Instagram, però fins al punt que és que no escoltàvem a classe, no escoltàvem a casa, no podíem anar a dormir perquè estàvem connectades constantment. I llavors una d'elles va tenir la idea d'esborrar-se l'Instagram del mòbil. Va tenir la idea o li van suggerir als pares a través d'alguna mena de condició sine qua non. Doncs ella què va fer? És a dir, fixeu-vos l'exercici que va fer aquesta noia. Van a les seves companyes, no sé si en virtual o presencial, no ho sé, però de seguida que els pares li van dir t'has de desinstal·lar l'Instagram del mòbil. Que aquesta és una mesura que també molta gent ha fet després de veure el documental de Social Dilemma i altres documentals que parlen d'aquest xantatge emocional que us mencionava abans, que les plataformes estan dissenyades per fer. Llavors, aquesta noia els va dir a les seves amigues, mireu què m'han dit els meus pares. M'han dit que em desinstal·li l'Instagram del mòbil. Ella en plan, escolta'm, això és un no va más. Vull dir, com se'ls hi ha hagut demanar-me això? I llavors, com que les altres dues també tenien les mateixes converses i m'atrevia a dir les mateixes discussions a casa, van dir, escolta, i si ho fem juntes? I si quedem, ens desinstal·lem l'Instagram, però ho fem juntes? És a dir, al final, aquestes estratègies d'empoderament col·lectiu són les que funcionen. I jo us diria als nens, per exemple, si teniu un grup d'amics, un grup d'iguals que tingueu referenciat, que pugueu conèixer els pares, és a dir, intenteu coordinar-vos, perquè aquesta serà la qüestió. És a dir, que no pugui haver aquest argument de és que a mi no em deixeu fer un no sé què i a casa del Pepito sí que es pot fer o a casa de la Maria. És a dir, això són coses que hem de començar a consensuar. I hem de començar a poder parlar de quins són els pactes que fem al voltant dels dispositius i de la tecnologia, tornant al tema dels propòsits i tornant a aquesta idea de l'adaptació que deia el Miquel Àngel. És a dir, quanta gent ens hem sentit atrapada, i entre aquests m'incloc, en un grup de WhatsApp en el que no hi volem estar, però que no tenim normes escrites sobre com es marxa d'un grup de WhatsApp sense ser insolent. Doncs no pot ser, les hem d'escriure. Igual que jo trio amb qui puc anar a sopar i amb qui em vull relacionar en el meu temps lliure, jo he de poder triar quina és la meva comunitat digital. Jo ho he de poder triar. I perquè jo ho pugui triar, això passa per una conversa col·lectiva. És a dir, els drets fonamentals també els hem de conquerir en la part digital. Hi ha qui parla de drets digitals. No és que no són drets digitals, són els mateixos drets socials, els mateixos drets civils, les mateixes llibertats
que tenim. El que passa és que ara hem de fer una adaptació, com deia el Miquel Àngel, hem d'ampliar, no? Diguéssim, aquest pacte social, però l'hem de construir. I no el construirem si no és parlant. I no el podrem parlar si no comença a ser un element diguéssim, un element comú en les converses col·lectives i en la presa d'acció col·lectiva. No? És com anar al gimnàs o deixar de fumar. És molt més fàcil quan et conxorxes amb algú. Doncs crec que amb tecnologia i amb els dispositius i amb els nostres hàbits digitals és el mateix. I la segona cosa, experiment col·lectiu i utilitzo la paraula experiment amb totes les seves lletres. És a dir, això és un assaig-error. No hi ha fórmules màgiques, no hi ha estratègies infal·libles, sinó que en diferents moments de la vida ens funcionen diferents coses. Però el que hem de fer és descobrir-los conjuntament. I com dèiem, torno a recuperar aquesta idea d'aquest treball en equip. No ens faci por cooperar, perquè cada part de la història, cada paper en l'auca és important. És molt, molt, molt important. M'ha semblat molt interessant la Liliana, quan ha fet el seu speech, ha tret el concepte de tribu. Jo crec que és molt important entendre això també, quan parlàvem de benvinguts en aquest concepte del segle XXI. Escolta'm, això sols no ho resoldrem, sols no ho resoldrem vol dir que no podem ser Sant Jordis. I fixeu-vos que bona part de les qüestions que esteu plantejant a les preguntes que estan sortint per aquí, algú de vosaltres deia, bueno, em costa moltíssim fer veure que les famílies els perills de diverses aplicacions. Clar, aquelles escoles que els pares, i fixeu-vos que us dic els pares, perquè molt sovint tendim també a que l'escola ens ho hagi de solucionar tot. Per tant, aquelles escoles en les que els pares s'han organitzat, fixeu-vos bé el que us vaig a dir a continuació, perquè això sembla que sigui galàctic, i no ho és tant. O sigui, s'han organitzat, en primer lloc, per veure quina és la informació que s'administrarà en el xat que tenen de WhatsApp en el propi WhatsApp de l'escola. En segon lloc, per veure quan i com es regalarà una tauleta o no en els nanos. I en tercer lloc, que s'han organitzat també per veure quins són els regals que acabaran caient als aniversaris, són grups que han funcionat molt bé. Perquè de cop i volta no hi ha fractura. I quan dic que no hi ha fractura, vol dir que de cop i volta allò típic de que en el papet li han regalat, a la Berta li han regalat el mòbil, els pares s'han posat d'acord. I és un pacte tàcit i explícit de com... I per tant, jo crec que en aquests moments el que cal, ara probablement seré molt cruel, però el que cal és una gran escola de pares. És a dir, cal treballar molt amb les famílies al voltant d'aquestes qüestions, perquè llavors no se'ns escapa res. I en aquest sentit no és l'escola només, sinó que també són les famílies que no han d'abdicar d'aquestes qüestions, perquè molt sovint ens trobem que abdiquen, les famílies abdiquen de fer aquesta responsabilitat del que vol dir en aquest sentit aquestes qüestions. M'ha semblat molt pertinent una intervenció de la Mila Montero, que deia que és metge, diu, estic a la primera línia d'assistència a la pandèmia i, escolta'm, des d'aquí t'agraïm moltíssim tota la feina que feu, tot el sector sanitari, des dels metges a les infermeres, passant pel personal d'assistència de tot tipus. I em costa, diu, moltíssim desconnectar i sento que no puc donar exemple, perquè estic pràcticament connectada amb el WhatsApp, amb el Twitter. Clar, en aquests moments la tecnologia ha sigut també, ha donat molta perplexitat, perquè en molts casos ha permès el contacte, o sigui, és l'única via de contacte. En aquests moments els FaceTimes, els Zooms, els Meets, etc., ha permès també un escalf. És a dir, jo sempre acostumo a posar també l'exemple que la tecnologia té aquella doble paradoxa. Ens fa sentir molt a prop d'aquells que són molt lluny, com és ara amb la pandèmia. És a dir, si us heu trobat en el que no pots veure l'àvia perquè està en una residència o està hospitalitzada, et fa sentir molt a prop. En aquests moments som tots nosaltres molt a prop els uns dels altres gràcies al Zoom, però també ens fa sentir molt lluny d'aquells que són molt a prop. I quantes vegades en una taula, tots a taula, cadascú amb el seu mòbil, malgrat estem tots a taula, podem estar molt lluny també. Per tant, bé, en aquest sentit, són paradoxes que també hem d'entendre i comprendre que ens pot passar amb la tecnologia.
M'escolteu, companys, perquè us he deixat de veure? Et sentim, Marta. Ah, d'acord. Perdoneu, perquè us he tallat, Miquel Àngel, perdona, disculpa, perquè de cop ha desaparegut el vostre vídeo i no sabia si s'havia tallat. Disculpa. No sé si havies acabat. Et fa que sí amb el cap i amb el dit. Sí, perfecte. Tot en ordre, Marta. Marta, endavant. Estem justament on time, vale? Jo, nois, em quedo amb moltíssimes ganes i us llenço aquí el challenge, us estava escoltant i quan parlàveu de tribu, no? A mi m'encantaria que aquesta mateixa sessió es fes amb un llenguatge adaptat, amb el mateix contingut, però que en aquest sentit l'audiència fossin els nostres infants i els nostres adolescents. Si parlem d'actitud proactiva, no? A mi em fa molta ràbia que ningú entri en aquestes webinars donat el títol amb els nens. O sigui, agilitaria i catalitzaria molt el que hem estat dient tota la tarda. No sé què en penseu, Miquel Àngel, Liliana, però seria fantàstic fer-ho amb una audiència de la que estem parlant indirectament i realment amb un missatge molt més directe. Tant de bo, això que han demanat a algú que està escoltant, convenci a ressonar, i sé que alguns centres ja ho estan fent. I jo, finalment, per acabar... Digues, Miquel Àngel? No, m'estic fixant en tot un seguit de... Ara la cosa s'ha començat a animar, veig que a partir d'aquí hi ha tot un qüestió de temes que van sortint. No, ho deia perquè ara mateix l'Anna Ramis deia gran poder de les decisions conjuntes de grups de famílies. Diu, sí, però cada família té dret a defensar i viure la seva ètica digital familiar. Estic d'acord, però que sigui honest i, per tant, que es posi damunt de la taula, cosa que no es fa. Cosa que no es fa vol dir que, en el fons, tothom s'amaga darrere i ningú diu res. Per tant, si s'ha de defensar el dret ètic familiar, doncs que es defensi, però que no s'amagui, perquè llavors ningú és capaç d'administrar res ni ningú és capaç de fer absolutament res. Per tant, si som capaços de defensar-ho, fem-ho, però fem-ho. No ens amaguem, perquè llavors és molt fàcil no dir res. Per tant, siguem honestos en aquest sentit. Déu-n'hi-do, que si s'anima més ens quedem aquí a dormir, ja veureu, que és un tema que dona molt si hem dit que seríem puristes amb l'hora. Jo no sé, Liliana, Miquel Àngel, si voleu apuntar alguna coseta més abans de fer la cluenda, si esperem a veure més preguntes. Liliana, com a convidada tens l'última paraula. Totalment. Uau, quina responsabilitat. Doncs mira, em quedo amb aquesta idea que has llançat d'incorporar també joves i adolescents i infants, perquè recordem que la seva petjada digital no comença quan els regalem un mòbil, és a dir, comença quan pengem l'ecografia, abans que hagin vist la llum del sol, comença quan comencem a penjar vídeos d'ells fent el que sigui, a les banyeres o desembolicant regals d'aniversari, el que sigui. Llavors, jo m'animo ràpid a incorporar joves i adolescents perquè, a més, amb el llibre, una de les coses que me n'he adonat és que quan t'hi acostes i els hi preguntes, tenen moltes ganes de dir la seva, però moltes, perquè no se senten escoltats, però tenen molt a dir. I us diria, les millors estratègies de desconnexió, com les d'aquest grup de noies que us explicava, jo les he trobat entre els joves, no entre els adults. Per molt que diguem que ells no tenen el criteri o que no se saben separar. I per últim, per tancar, sempre penso en una metàfora i llenço una pregunta, no sé si és socràtica o no, però sempre m'agrada dibuixar una metàfora o quasi diria un petit conte d'imagineu-vos que voleu gaudir d'una posta de sol, i quina seria la versió adulta de la posta de sol i quina seria la versió adolescent de la posta de sol. L'adult què fa? Doncs s'agafa la tovalloleta del pícnic, en circumstàncies normals, suposem. S'agafa la tovalloleta del pícnic, un parell de copes de cava i se'n va a buscar un racó on no hi hagi ningú més. Busca el racó, que igual apaga el mòbil i tot per gaudir de la posta de sol i de més. L'adolescent, jove, generació Z, el que li vulgueu dir, farà fotos pel camí fins que trobi el millor lloc, farà selfies fins que s'apagui el sol, fins que s'amagui el sol, potser farà un vídeo fins i tot dels últims moments del sol, etc. I diguéssim, aquesta persona estarà gaudint i compartint aquesta posta de sol fins que arribi l'últim missatge al seu compte d'Instagram. I la pregunta que us llenço és, qui estarà gaudint més la posta de sol? I obert ho deixo.
Moment de pensar, important. Hasta aquí podemos leer, no? Això, quan fas aquesta broma... Aquestes que has de pensar dues vegades, Clar, perquè no hi ha resposta bona ni dolenta, no? Qui prefereixi lo presencial, tangible, de més, doncs suposo que optarà per la versió adulta, però si el que vols és assaborir una experiència llarga i recuperar-la quan vulguis, doncs el millor és tenir el vídeo fet, no? Per tant, aquí gustos per tothom. Molt bé. Bueno, nois, Déu-n'hi-do, Això no podrà quedar aquí ni de broma. El que us he dit, us deixarem desconnectar i a finals de la setmana vinent tornarem a connectar. Us farem arribar a través de les xarxes i totes les persones que heu fet la inscripció al webinar us farem arribar on podreu trobar tots els recursos que hem dit. Hem inclús algun acord, això que parlàvem, i hem llançat constantment d'en comprometo, no? Però un acord de corresponsabilitat amb els vostres fills, amb els vostres estudiants, per què no hi ha amb vosaltres mateixos, no? De seure, de parlar-ne i a partir d'aquí de comprometre's, de signar aquest document. Hi ha el material, us hem llançat també a la pàgina del Common Sense, amb qui Microgestió ha començat una col·laboració. Més que res per fer aquesta diferència, Miquel Àngel i Liliana. Nosaltres com a empresa de formació hem acompanyat molt amb el tema de la competència digital docent. Hem fet una reflexió també. Hi ha una diferència entre competència digital docent i d'estudiants i aquesta ciutadania digital, aquest canvi de mirada que jo penso que porta implícit quelcom més. No serveix de res des de les escoles, que ja hem parlat de les bretxes amb el Miquel Àngel en altres webinars i ja està molt publicat. No serveix de res incrementar la competència digital docent i dels estudiants i que després, a partir de les 5, els estem donant eines quan hi ha aquest ús de les xarxes que no té res a veure amb el que buscàvem, no? Amb aquesta implicació, amb aquesta creació de contingut, amb aquesta gestió de desconnectar i desconnectar. Penso que són programes de ciutadania digital, Microgestió se suma al carro, i ho dic així, podeu contactar a través de la web o a través de nosaltres i us volem acompanyar, volem formar part d'això. La Liliana i el Miquel Àngel estan aquí també per aportar moltíssim i entre tots marcar aquesta diferència. I estem a temps, val la pena i penso que pot ser una aventura molt, molt, molt necessària i molt, molt constructiva per tots. Per tant, nois, no sé com agrair-vos el vostre temps en el procés de preparació, com que continueu amb nosaltres, perquè aquesta vessant pedagògica per Microgestió és determinant, perquè ja sabeu que nosaltres som un partner tecnològic a Catalunya, però sense aquesta vessant pedagògica nosaltres no tindria res de sentit la nostra feina i doneu sentit a tot. D'acord? I ens ajudeu i ens nutriu cada dia i moltíssimes gràcies per acompanyar-vos. Els que ens escolteu, que sé que hi ha gent que no es perd cap ni una i que després demanen la revisió, també agrair-vos a tot cor l'interès, el que dèiem, no? Adaptar els ritmes i estar aquestes hores i ja desconnectarem perquè fa falta ara focalitzar en altres temes de família, de dutxes, de sopars i de tranquils. Així que per la nostra banda ens quedaran aquest trimestre 2 parades més, ja us ho farem arribar. I sobretot, esteu alerta la setmana vinent perquè tot el que hem promès estarà i us volem connectats per continuar amb aquesta construcció de tribu plegada, d'acord? Liliana, mil gràcies. Estem en contacte. Miquel Àngel, com sempre, sense paraules. Així que, companys, seguim, d'acord? Seguim. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Fins aviat. Cuideu-vos molt. Adéu, bona tarda.